Quatre amics fruint d'un 24 de desembre excel·lent en el bar Barbem d'una vila de tan sols 5.000 habitants, on hi havia hagut 7 desapareguts, mentre a la comissaria s'intentava solucionar tot aquell misteri que Nadam havia revifat. A tot ara, doncs. A reveure. La Natàlia i l'Eulàlia se'n van anar a preparar-se per a la gran nit del 24 de desembre. Un altre any que celebraven l'amic invisible amb tots els amics del 2000. Bon dia. Que voldríeu comprar aquesta revista, si us plau? D'acord, quant és? €1,10. Aquí teniu. Gràcies. Vaig un moment al lavabo i a compres. A veure, quant t'ha costat? €1 i escaig. I a més t'han aixecat la camisa. Calla, home! Mira, uns mots encreuats. Vaig un moment al lavabo i a compres. A veure, quant t'ha costat? €1 i escaig. I a més t'han aixecat la camisa. Calla, home! Mira, una sopa de lletres.